Ciutadans de Catalunya, ja som aquí! Pren possessió victoriosa d'aquesta fortalesa per a celebrar-hi de nou corts nostres i dictaran lleis nostres en llengua nostra. Èxit rotund de la manifestació a Brussel·les a favor de l'autodeterminació segons els organitzadors, que consideren que han superat de llarg l'objectiu que s'havien fixat. La manifestació ha travessat de punta a punta la capital comunitària, de l'estació del nord a l'estació del sud, amb nombrosos crits a favor de la independència. Visca la llibertat, catalans! Catalonia has been the greatest nation in the world. Milió 100.000 persones, segons la Guàrdia Urbana, 1.500.000 segons Òmnium Cultural. Recorrents avançant amb la gent rellevant contra el vent, transportant sentiments, viure mantenint viva la flama